Soc tècnic de fruits de ponent. Ens disposem a posar mastrapping de mosca als fruiters. Això consisteix en posar 85 trampes d'aquest tipus per hectàrea als fruiters i cada trampa té un atraient i un insecticida. L'atraient el que s'utilitza és perquè atrau a la mosca i aquesta mosca no sap sortir del mosquer. I d'aquesta manera no fem cap mena de tractament fitosanitari per a aquesta plaga en aquest cultiu. Assessoro en producció integrada perquè els pagesos siguin més respectuosos amb el medi ambient.